Imagina vivir este nuevo año en la mejor zona residencial de Gandía. La Avenida del Mar. Imagina la casa que quieres a un precio inmejorable. Mar 3. Exclusivas viviendas unifamiliares de 340 metros cuadrados privados. Gran buhardilla con múltiples posibilidades. Espectaculares zonas verdes con una gran piscina. Ascensor, domótica, energía solar. Tres amplias terrazas, dos plazas de garaje y segundo salón en semisótano. Todo con la garantía y calidad del grupo Coprusa. Vivir en Mar 3 es sin duda la elección más inteligente. Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Com sempre, molts temes damunt de la taula, com sempre, els nostres convidats i estos, i dispostos bueno, pues, a agarrar eh, el bou per les banyes si es presenten els temes que tenim ja preparats i que ràpidament passem a saludar, com hem dit, els nostres eh, contertulis començant per la Nova esquerra, la dreta en sa casa, don Alberto Moratal, president de Noves Generacions del Partit Popular de Gandia. Alberto, bona nit, benvingut. Bona nit i moltíssimes gràcies per convidar-me. Continuem, en este cas, amb un empresari jubilat, un home que coneix Gandia i els alrededors com la palma de la seva mà, perquè jo penso que és un dels grans caminants de la nostra ciutat. Don Ignacio Malonda, bona nit, benvingut. Bona nit i gràcies per i un home que, a pesar de ser sindicalista, pensa que és molt bona persona i honrat. Vaig a per davant, bona senyor persona. Carles Cosa, don Pepe, bona nit, benvingut. Bona nit i gràcies per una altra vegada, per convidar-me. I més que res ho ha dit perquè és una persona que sempre diu el que pensa i sempre defensa els seus interessos, no com altres que diuen defensar el que després fan totalment el contrari. I un home que és també una gran persona, un gran futbolista i un gran amic, senyor Eloi Pomar, compromís, bona nit, benvingut. Bona nit, i estava pensant mentre presentaves a la gent que podia creure quan acabi la teva no, carrera de periodista totes les presentacions que has fet, perquè cada presentació és... És diferent, prou, no? Sí, Almenys és, intentem que sigui... És prou siga... ingeniosa i la veritat és que quan t'arriba el teu autor diu què dirà de mi, què dirà de mi, caminant, poeta... Bé, doncs pues, ja tenim els nostres contactes preparats, però en tenim que pegar un vot en el mar creuar en l'oceà i parlar amb una persona que està a uns quants quilòmetres a'ixí. Don Alberto Pina, analista polític d'esta casa. Bona nit, com estàs? Bona nit i és un autèntic plaer com sempre en tots vosaltres. Com no pot... Estic en Uruguai, concretament estava a Montevideo, avui estic en un poble molt bonic que es diu Colònia del Sacramento, al costat del mar. Per tant, des d'Uruguai, de bona nit i encantat i un plaer estar amb vosaltres. Bé, doncs pues, comencem. Comencem ja en el temari que tenim preparat i en aquest cas eh, voldries començar pel senyor Alberto Moratal perquè eh, pensi que la notícia és bona, és positiva, és positiva. I a pesar de la crisi, a pesar de que els caixons, eh, les arques de l'Ajuntament estan totalment buides, el govern ha tingut la valentia, i pense que dic bé la paraula valentia, d'avançar 39.000 euros eh, a, en llibres als xiquets que per desgràcia, o la família dels xiquets per desgràcia, no podien abastir. Jo crec que ho han debatit moltes vegades, que governar és prioritzar, no? I en aquests moments l'alcalde i la regidora d'Educació van tindre pues, l'ocasió de reunir-se, com fan habitualment, amb els directors dels centres i els directors dels centres van dir que aquest estiu havien sigut adequats els centres, estava actuant, el Sant Francesc s'havia acabat, però que n'hi havia una altra necessitat que no mos havien donat compte o que per lo menos no s'havia tractat, i era que n'hi havia enxiquers que a dia d'avui pues, encara no tenien els llibres. I això pot, per, això el que pot aconseguir és el contrari del que volem, que el xiquet o no estigui tenent a classe, es sentís malament o que el discriminen. La qual cosa eh, vam prendre nota en seguida i el que fins ara no s'havia fet eh, s'ha fet en poques dies. Eh, es va habilitar tot el que, ara estem agotant el pressupost, tot el que restava d'alguns departaments i d'algunes partides i es va aglutinar, tots van ficar de la seva part, doncs pues a mi me sobra això, a mi me sobra això. Vam aglutinar tots els diners que feien falta, que eren uns 39.000 euros, i es van a ficar a disposició, eh, crec que inclús s'ha executat ja l'ordre de pago, a disposició dels directors dels centres per a que immediatament aquests xiquets, si és avui o és demà, tinguin els llibres i puguen sentir-se com la resta de xiquets, que és l'important. En aquest cas, senyor Carrascosa, pensi que així sí, eh, el que sobrava és el que realment ha sobrat, i és la burocràcia, perquè si s'haver passat per el secretari, per el governador civil o per la Guàrdia Civil, aquests llibres s'haveren arribat l'any 2018. Ara resulta que han tractat en els directors, que és el que realment sap a on fan falta i ja està fet el tema i clar. Sí, efectivament, eh, els problemes, quan més a la mà estan i més a prop eh, estan les institucions i les organitzacions per a, per a ajudar. En aquests casos, que vull dir? Que realment, efectivament, eh, en, és preocupar-se i ocupar-se dels problemes reals dels ciutadans. No? I, I un ajuntament que, en definitiva, és estat, és una part de l'estat, Deu de preocupar-se i ocupar-se no? per problemes reals i per problemes dramàtics no? i que afecten a les famílies i que estan afectant a molts xiquets eh, que per la situació dels seus pares, per lo que siga, i no tenen el per què, eh, eh, pues estan en, en les dolentes situacions que, que es troben, no només de llibres, també de beques de menjador, etcètera. etcètera no? I per a mi que el govern, en aquest cas de la ciutat, eh, es preocupi i s'ocupe no? eh, d'aquests problemes eh, que són reals, que... que que, toquen la fibra humana, no? Però més enllà d'aquesta preocupació del govern municipal, jo sí que reclamaria perquè es poden fer molt més coses i s'hi tenen que de fer d'entre les persones i en les persones. I l'aportació econòmica i l'ocupar-se un govern d'aquests problemes eh, reals està molt bé, però les persones deuen dimensionar allò del món de la solidaritat, eh? que jo sé que estan fent-ho, però a més a més de l'Ajuntament, les persones formem un teixit de convivència social i humà i que, per tant, entre les persones i entre les famílies eh, hi ha d'haver aquest eh, nivell eh, i aquest camí de solidaritat que és imprescindible aleshores en els moments que, per desgràcia, moltíssima gent està passant. Perquè en aquest cas, Alberto, hi ha gent que es plena la boca, s'omplix la boca de solidaritat, però en aquest cas eh, no se l'han plenat, l'han fet real. Efectivament, és una autèntica notícia magnífica per a la ciutat de Gandia perquè estem patint un grapat de problemes, com no pot ser d'una altra manera eh, per culpa de la mala economia que està passant el país i per tant hi ha moltíssimes famílies que estan patint una barbaritat i que el govern del Partit Popular en la ciutat de Gandia, el govern de l'alcalde Arturo Torró, que està sempre, absolutament sempre, presto i disposat per ajudar a tot el món que ho necessita, ha de donar 39.000 euros per a aquests xiquets que no poden els seus pares comprar-los els llibres, des de luego és una notícia realment excel·lent. Si sí, per a es caracteritza l'alcalde Arturo Torró i el govern del Partit Popular és per una solidaritat però, vamos, o sigui, sea, immensa, tremenda, és a dir, en totes les persones eh, més necessitades. Jo, per això eh, i per altres raons, però per això fundamentalment estic, eh, francament, o sigui, sea, content i satisfet que l'alcalde de Gandia sigui Arturo Torró, perquè la solidaritat sempre té que de començar per les més necessitats. Si no n'hi ha per a ningú més, que no n'hi hagi, però per les més necessitats el que faig falta. I, des de luego, per als xiquets, el que faig falta i un poquet més. Els xiquets tenen que d'anar a classe en tot tipus de comoditats i en tot tipus de les seues necessitats cobertes i per lo tant estic tremendament satisfet de que l'alcalde Arturo Torró hagi donat llibres a tots els xiquets que els seus pares no hagin pogut comprar. És un autèntic cert de l'alcalde Arturo Torró i me sent tremendament orgullós de tindre Arturo Torró com a alcalde de Gandia. Jo crec que s'ha ha fet un, truc no, d'arte de, de màgia perquè han tret d'on pràcticament no hi ha un duro. Eh, jo vull que aclarir dues coses. La primera, que això demostra eh, que té que separar-se el que és una inversió en els nostres crios, en els que s'esforcen i en els que ho necessiten. En aquest cas, li ha tocat a l'Ajuntament en els que ho necessiten. I ho dic això perquè també ve una tercera qüestió. Ens estan ja tildant, i dic tildant perquè el partit que, que representa l'alcaldia és el meu partit, això no ho puc negar, de que dediquem diners a Filipines i algú li ha contestat ja ràpidament que primer les necessitats pròpies, que són reals i pròximes, i després la caritat de cada un com a persona individual sí que té que ajudar a Filipines voluntàriament. I m'explica, les institucions a nivell nacional que es posen a l'altura de les circumstàncies, però a nivell local, l'alcalde de turno, el que siga Arturo, antes, antes José Manuel, antes Pepa, antes Salvador Moragues, antes Juan Román Català, s'han de preocupar i s'han preocupat, crec, al marge de les divergències pròpies de la política, s'han de preocupar de primeres 50.000 habitants que teníem, després de 70.000 i, i més de 80.000 que han plegat a tindre, alguna cosa més. És això la necessitat. Jo després tinc l'obligació moral d'ajudar, però ho faré o no ho faré, però això no ha d'estar públic com les, la situació d'aquests crios que els pares, per les circumstàncies econòmiques que estem atrevessant tots, cada un en el seu nivell, en més o en menys quantitat, ha sigut un crit que ha fet falta i que ha sigut atès ràpidament perquè no estem tan lluny de les del curs i, per tant, aquesta recuperació serà ràpida i els crios van anotar-se també arropats. Jo estic segur que quan recebís un crió, en aquestes circumstàncies, el lote de llibres necessari per al seu curs, pegarà un brincó i serà encara millor del que puga ser. A tal vegada el que vaig dir no és políticament correcte, però podem parlar d'uns reixos anticipats, no segons quines sí. famílies, perquè en aquest cas Eloi rebre aquests llibres, el xiquet així ja no va tan apartat dels altres companys a, a l'escola. Sí, jo crec que el, el, gran, el gran problema que ha hagut és la retallada de la Generalitat en matèria de, de beques i l'Ajuntament de Gandia ha hagut d'assumir aquesta retallada degut a la, la difícil situació de la Generalitat, a Gandia li toca fer-hi sacrifici, però sacrifici necessari. Jo crec que eh, ha sigut un encert, perquè les retallades en beques de menjador i en beques de text havien sigut brutals en la Generalitat, i el que jo crec que això és... Un, hi, ha un, hi ha un missatge més de fons, jo crec que tots estem d'acord en què era necessari, però hi ha un, un debat més, més, més dur, que és el que jo crec que el, el finançament <coughs> dels ajuntaments és necessari, perquè es veu que en el dia a dia l'Ajuntament al final és el que fa a càrrec la majoria de gestions i, i problemes de la ciutat. Jo crec que hauria d'augmentar els pressupostos per als ajuntaments perquè es veu que la Generalitat i l'Estat a l'hora de la veritat està molt lluny i el finançament no arriba a tot el que hauria d'arribar. I davant d'aquesta situació que estem en crisi actual, que la Generalitat pràcticament quebrada, l'Ajuntament de Gandia pràcticament quebrada, tot i així, l'Ajuntament és qui ha de fer el sacrifici per a poder mantenir aquestes beques o mantindre o, o, o donar un poquet de, o millorar de beques de text i be, beques de menjador. Jo Bé, crec que és, és necessari aquest debat. Acabem, acabem, acabem en el tema este, Alberto, perquè bueno, també ha tornat a eixir en este cas eh, l'oposició, diguem que ho haguem fet més bonito, mejor i més barat. Sí, jo crec que, i agraïs a tots els contertulis que ni siquiera hagin dedicat un segon a això, i t'ho dic i seré clar, ja que m'ho preguntes. Jo crec que per una vegada que podíem estar tots d'acord, que és cobrir les necessitats de xiquets, eh, demostrar a la ciutadania que estem per damunt de les diferències i que si no una situació excepcional sabem respondre com a classe política, el que han demostrat, pues, jo crec que en aquesta nota de premsa on tu dius que han necessit a criticar o a buscar algun fall o per què no han necessit bases o per què, que era el que comentàvem antes. no feia falta ara mateix, és una mesura d'urgència, és algo excepcional, ojalà no torna a passar mai, i que la notícia bona serà que no, no l'any que ve n'hi haguen unes bases per això, sinó que no n'hi haguen perquè tots els pares puguen comprar els llibres als seus fills. Clar, I això serà la, passes, la bona notícia. Fetrà-se'n el temps i el xiquet tindrà els llibres pues, en Pasqua. Tenim la, la pantanada del Sira, i no està tan lluny, on l'Ajuntament de Gandia és extraordinàriament el millor i el primer que es posa en marxa el mateix dia i estan enviant furgonetes quan l'avui encara estava a pit de cada un de nosaltres. Per tant, no tenia que haver esperat a pleno, no tenia que haver esperat a zona. Després tenim temps, si som demòcrates, després tenim temps a solucionar el tema administratiu i no passa res. Claro. Hi ha un problema si són d'ara per allà. Claro sí. I, i, I com són d'ara per allà, i a més que són de, de verdadera justícia social, és que això és, ixe és el, el tema de fons, no? I hi havia l'oi, efectivament, no? O sigui, el, el, mira, la finançació dels ajuntaments és un vell problema, entre altres, que aquest sí, país sí, encara no ha solucionat. Sí. El finançament dels ajuntaments, bueno, és un vell problema. Sí, sí. I el finançament de la Generalitat Valenciana, també. Però és que damunt té moltes més competències de les sí, que està obligat és, és, i per tot, això el tot, problema tot, també, no, que no. en què que administra bé li falten sempre diners, eh? Però jo, com a ciutadà, crec que el que, que estàvem parlant, no? Que lo, lo... Lo immediat i lo precís es és que en del color que sigui, perquè claro. jo ho torno a dir, és una part de l'Estat, es té que fer càrrec d'això. Després jo li donaré en compte a la Generalitat, al Govern, al retall de beques de Minjaor, al retall brutal de beques dels de, de sí, sí, universitaris, sí, sí. perquè està ocorrent. Però ixa necessitat d'aixòs xiquets, és immediata i s'ha de complir. Pues, parlant de comptes, senyor Carrascosa, vull que agarre vostè ara el torn de la paraula, perquè vostè com a representant de Comissions Obreres i sí, un sindicat germà, com és el CSIF, han tatxat el Partit Socialista i el sindicat de la UGT de falta d'ètica. Una cosa siga la legalitat i una altra cosa siga la moral i l'ètica, cosa que per a mi particularment hi va per davant, no han demostrat en el tema de les facturetes, de les mariscades que neguen i que sí que són, etc. etc. Tot això amb el beneplàcit del Partit Socialista. Bé, bueno, a veure, jo crec que puguem escriure un llibre del tema de, de les factures de la UGT i dels procediments que han hagut i del comportament del PSOE, de l'anterior govern de la ciutat, etcètera, etcètera. Puguem escriure un best-seller, no? Donat, eh, jo sé de l'informe de l'interventor, i l'informe de l'interventor eh, diu el que diu, no? un poc per que sí, un poc per allà, eh, n'hi ha pal o tots, val? i n'hi ha qüestions objectives, d'objectivitat i altres qüestions que no són tan clares. Dir una cosa, a mi m'interessa ja més el tema del, eh, del debat dels procediments. Eh, jo sé que hi ha una llei de subvencions a la qual, aquesta central sindical que jo represento i les tenen igual de dret que les falles, que les assessors culturals, etc. etc etc. Però sí, en el fons ocorreix una cosa. I els procediments han fallat. Perquè dos conceptes que se deuen de barallar a l'hora de subvencionar una activitat, siga sindical o no, a mi em pareix que són els que han fallat, no? Que és el de l'interès general i el de l'objectivitat. I m'explica. Un ajuntament eh, deu de subvencionar activitats Eh, que siguin d'interès general. Que siguin d'interès general i no propi. Primera qüestió. Segona qüestió, objectivitat. Jo si presento un projecte a un ajuntament, el de Gandia, el del el de Viniopa, el de Paiporta o el de Torrent o el de València. I jo he d'identificar el per què demana eh, una subvenció, per què demana una contribució dels, eh, dels ciutadans a través de l'Ajuntament. No? Per què ho demana? Jo he de presentar una memòria de l'activitat la del que jo he fet i que, per tant, un ajuntament que nosaltres demanem subvencions a altres ajuntaments, i eh, n'hi tinguem també, eh, ojo, i a la millora hora hem estat afavorits en altres ajuntaments front a la UGT. I això és es així i ho dic jo i ho fas present. Eh. Però n'hi no ha que ser objectius. Un ajuntament pot eh, subvencionar una activitat de lloguers, i pot subvencionar una activitat de materials didàctics, és a dir, ponències, documents, que després quedaran registrats a en l'Ajuntament, que serà propietat de l'Ajuntament perquè pot ser d'utilitat d'estudi, etc. No altres coses. No altres coses perquè caiguem en un escàndal. I, claro clar, en aquest país, he de dir que estic lliure que tiris la primera pedra. Eh? Perquè, clar, si parlem de les financacions dels partits polítics, de les centrals sindicals, que hem de parlar com a societat, maura que som, i en serietat i corresponsabilitat, i perquè, clar, eh, el panorama i el paisatge és d'italianització de la política. Vaig abreviar, eh? senyor les coses... Per tant, i se, que, que s'ha afavorit, eh, s'ha beneficiat en aquest cas una organització sindical front a altres? És evident, no esperes que ja. ho diga jo. No té que tocar les campanes tots els dies per saber-ho, no? digues sí, no, això. Sí. Bueno, eh, a més de la coincidència total i absoluta, que no pot ser d'una altra manera, eh, és aixina. Jo vaig més lluny, això ja ocorria quan jo era responsable ahir, un, un o més dels consejals que existien ahir. El trat de favor no es pot donar en ningú moment. En ningú moment. I el senyor Carrascos ha parlat de certes qüestions que l'Ajuntament té l'obligació com a diguem, el pare de tots els ciutadans, també de sindicats que estan en Gandia, a través de les sigles que cada un té, d'ajudar, de promocionar, d'estar al costat de cada un dels sindicats. Si jo no estic contrari. Jo el que vull que és que els diners que emplea l'Ajuntament siguen efectius. I efectius no és menjar. Efectius no és pegar-se un festín. Efectius, com ha dit el senyor Carrasco, en altres paraules, però jo ho dic de més cru, perquè no tinc res que veure en un i en altre. És que no pot ser. És que no se pot donar alegria a uns i a altres no dir-los res. Claro. No pot ser que una subvenció vagi a directe i, correspon, i que correspon a comissions obreres i que per l'altre siga també i a més el berenaret, el dinaret, el soparet o la juerga. Perquè fins quan n'hi ha, i és una factura al millor de panfletos o de coses, dius, bueno, no està massa bé, però com és propaganda del propi sindicat, jo també soc sensible i dic, doncs pues això pot, és, és humà que pugui ocorrir. Però per allò de més, me, que no, que jo he estat en la política 20 anys i jo no he passat una factura a ningú ajuntament ni a ningú diputació, no l'ha passat ni a ningú mancomunitat i ni ha sigut a, a, formar part de tots ells, ni una factura, ni un tiquet. Però, però per tant, la legislatura no tira... De... sí que passava en Eloi tiquets de hasta cafés. Eh, és que Això jo crec que ja jo és... Més. I és que, de veres, que no és qüestió d'esquerra ni de dreta, que és el que sempre parlem, que no, que és de principis i de comportaments ètics, res més. Jo no parlo de res més. Ja, jo, jo crec que ha donat el clau ara a Malonda i el problema és que les velles formes de fer política s'han d'abandonar. No pot ser que tot siga que ho paga l'Ajuntament fotocòpies, 86.000 euros anuals en fotocòpies. O sigui, això s'ha d'acabar perquè si no al final la gent amb raó dirà estem farts de polítics i no volem aquesta classe jo, jo política. Jo crec que es que el talle... Eh? Sí. Acabes de dir, no? Sí. Fica-t'ho si això seria Bopes Llibres... Veig si això és bo per les famílies jo, que estan tan jo, necessitats. Jo, jo estic en, en contra del paper. Jo no funciono a tot digital no jo crec que és el, home, és el claro futur. Estic en tu, home, claro que sí. Estàs eh? bueno, i... dient que al final la gent s'avorrirà de la política. Jo crec que al final ja ha arribat o li falta noves... Sí, sí. No, no jo crec que la gent encara creu que és possible fer altres formes de, de, de fer política. Però també hi ha un altre problema, que és tan fàcil a favorir els teus, fidelitzar el vot, quan ve algú a queixar-se i li claves la boca plena de diners, o el plat ple de diners, o, la, o el got de vi ple de diners, clar que fidelitzes el vot. I això s'ha d'intentar evitar, perquè qualsevol persona que entra a un ajuntament i te diguen, pots fer el que vulguis amb les subvencions, que no és il·legal, és no ètic. Què farà? Pam, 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 i al final tot el món fidelitzat el vot com va passar i ha passat en molts ajuntaments, els governs governen molts anys. Perquè en aquest cas, Alberto, eh, d'una manera o altra, pensa que l'oi ha, ha tocat la llagueta, no? Si eixa subvenció és en terme finalista, les coses quedarien molt més clares. És a dir, jo et dono una subvenció per a no sé, no corsets, per a l'organització, per a el que siga. Però si tu després, quan el posen les factures, te les, has, te les has gastat en casalla, hijo mío, a tu no et dona un dur en la vida, encara que plogo, sigui on se'n seva. Sí, l'altre dia ho vam també estar parlant, eh, realment no són gastos d'interès general, no són gastos d'activitats que hagi realitzat el municipi o una entitat en favor del municipi, sinó són normalment actes de partit o qüestions de, bueno, s'han pues volgut després del Congrés anar-se a dinar a tal crec que eren clotxes i es van parlar l'altre dia, i les han carregat a l'Ajuntament. Jo crec que estarem tots d'acord en que cada una d'aquestes qüestions que se les pague ell mateixa, eh, Raúl va intentar explicar-ho de la seva manera, n hi havia coses que ho acceptaven i hi havia altres que no. Jo crec que la UGT té una oportunitat després de l'informe de l'interventor en el que diu que no es troba l'interès general i que damunt el procediment no és correcte perquè no n hi havia subvenció concedida sinó que simplement apareixien factures a nom de l'Ajuntament quan eren encàrrecs d'un sindicat en concret. La qual cosa jo crec que UGT, la manera que té de subsanar l'error és molt fàcil. És aquests diners que té identificat l'interventor, que crec que són 15.000 euros, que són prou de diners no, per a la gent que estem que són dos milions okay. i mig de pessetes, són claro, molts diners, claro. en juergues i en saraus, eh, les torne, demana disculpes públiques i jo crec que així tots pues, estarem contents, estarem contents <susurren> i direm, pues, bueno, ha rectificat el sindicat, es, tornem a començar. En aquest cas, senyor Pina, la panxa no té memòria, perquè un no pot tenir memòria per el que interessa, però una vegada s'ha papat les gambes i s'ha xuplat el vinet, aquesta memòria s'oblida. Vostè pensa o creu que es tornaran a 14.976 com a 86 euros, que son casi 3 kilos. Estiga, usted absolutamente tranquilo de que lo que hemos gastado nunca más se supo y nunca más se volverá a ver. Yo no tenga usted ningún duque. Así en este país no ni el Nuestro Señor que torne ni una sola peseta de lo que se ha gastado, y si no, es al tiempo. Yo, en independencia de que eso siga legal o ilegal, que eso sería una otra discusión, me es complicada y cada uno dirá una cosa, lo que sí que tengo muy claro es que moralmente es auténticamente vergonzoso lo que hace la Unión General de Trabajadores, la UGT, hacia la ciudad de Gandía. Y es que han, van a recibir en el moment del Partit Socialista i de José Manuel Orengo, de l'exalcalde Orengo, van recibir un grapat de bitllets que es van gastar en cuergues, saraos i sobretot en vi. Jo crec que des d'entonces, des de que es van veure la quantitat de litros i litros de vi que es van veure a contra de totes gandienses, eh, eh, han hagut escasses de vi en els supermercats de la ciutat de Gandia perquè se'l va, se van papar totes de la UGT. Per tant, jo el que penso és efectivament demanar-los públicament a Raúl Rosselló, en company de la UGT, que tornen els diners que s'han gastat indeudament i que ja està bé de tindre tanta cara. El Partit Socialista i la Unió General de Treballadors, políticament parlant, tenen la cara més dura que el cement armat. Jo públicament li demane al Partit Socialista i a la Unió General de Treballadors que tornen els 15.000 euros que s'han gastat en juergues, graus i en un montó de litros de vi a la ciutat de Gandia. Però ja voran vostès, quan no tornarem a saber res d'aquests 15.000 euros, nunca més se supo i més mai es tornem a veure aquests diners en les arques municipals. Però la UGT i el Partit Socialista, políticament parlant, a la ciutat de Gandia, tenen la cara més dura que el cement armat. Pues canvi de tema, canvi de tema, si es pareix, perquè per un costat diuen una cosa, per l'altre costat es diu una altra cosa, senyor Pomar, així diuen que els candidats del Partit Socialista es triaran els ciutadans, mentre que en aquesta història que van muntar a nivell nacional va dir que de primàries nada. Com veu vostè el tema? Bé, jo crec que el problema són primàries obertes o no primàries obertes però també és cert que si presentes un candidat només, dona igual fer primàries obertes, o si els dos candidats s'assemblen molt, dona igual... Jo crec que és una qüestió interna del Partit Socialista de Gandia, que jo crec que no, no és qüestió meva opinar-la, jo crec que el, el problema no és el candidat, el problema és un, un debat ideològic, i a mi em sap greu perquè jo tinc persones que estime prou en, en el Partit Socialista, com Mari Carmen Pérez, presidenta del Partit Honorífica, però és cert que eixe, eixe partit en aquests moments en Gandia té una rèmora de 28 anys, que ha deixat Gandia pràcticament quebrada i això jo crec que fa falta un debat intern i una crítica i autocrítica que ni l'ha hagut a nivell estatal en l'última conferència. Confer conferència on Rubalcaba eh, i tot el món no assumia cap culpa i jo crec que, que en Gandia està passant un poc el mateix. No, no hi ha autocrítica, és culpa de tot a Zapatero, de la conjuntura i no entenen que la gent estava també farta de, de tot aquest tipus de polítiques amiguistes que portava Gandhi al Partit Socialista. Bé, eh, senyor Malonda, li dono la paraula, però primer hem de fer una xicoteta pausa. Vostè ens sí. comenta alguna cosa que pensa i ja tenia vostè ahir en el cap, perquè no, no, no. era sobre Mari Carmen Pérez, que pensa no, bueno, i sí. sé que la pressa sí. vostè molt. Moltíssim, moltíssim. Correcte, posem una xicoteta que... pausa i tornem d'immediat. Tornem a tots vostès en el tema que han deixat sobre la taula primàries, en aquest cas per al Partit Socialista, o elecció, ha dit, com a vegades es fa, no sols en aquest partit, en molts, però hem tocat un poc d'història, història de gran dia, senyor Malonda, que és Maricarmen mm. Pérez, una sí. persona molt coherent, siga d'on siga, vinga d'on vinga. Claro, una persona molt sèria i molt responsable i molt treballadora. I això és un fet i jo no puc estar en contra. I, a més, i que la gent també pugui entendre les coincidències que pugui tindre avui són les lògiques també entre persones sensates, que no és perquè un estigui allà o allà, és que això que estem parlant és sensatès, i ja ho ha dit antes, la sensatès no ve de l'esquerra o de la dreta, ve de la persona, i la persona avui pues, doncs estem debatint unes qüestions que són coincidents, però no per ideologia, sinó per sensatès, que és el que estic parlant. I com coincidís quasi tot el de pomar, tinc que d'estendre'm, però la veritat és que me donen pena que hi a la palestra, valga l'expressió, deixa propaganda futura de candidats al grup socialista o al partit socialista de la manera que està. I jo es deixo lliure perquè si volen fer primàries que les facin, les o obertes, de 16 anys per amunt o de 24. Tinc igual. No m'interessa. El que voldria és que de veres el PSOE tornara. Perquè la frase d'este cap de setmana és que el, el PSOE ha vuelto. Pues si ha vuelto un pànic de la manera que me diuen, de la manera que en Gandía podría donarse, en podría en podría convencer, pero siempre y cuando se olviden de estereotipos ya ja que yo ja han demostrado a lo largo de muchísimo temps que tienen es mateixos defectes que el primer día es Ahora, mateixos defectes, ni más ni menos. Alberto, el PSOE ha vuelto a casa por, por Navidad, es lo que se dit entre el señor Malonda, pero de renovación pensé que prácticamente cero, ¿no? Efectivament, de renovació, zero de zero, és a dir, són els mateixos de sempre, però és que, a més, és impossible pràcticament en Gandia la renovació, és a dir, el Partit Socialista a la ciutat de Gandia té molts pocs militants, poquíssims, i damunt tots estan pringats en l'anterior etapa de mandato del socialista José Manuel Orengo, és a dir, o sigui, sea, quina és la renovació del Partit Socialista a la ciutat de Gandia? El senyor Orengo en si mateixa, el senyor Moragues, que és el company sentimental de Doña Pepa Frau, el senyor Toni Durà, que està més pringat que Orengo en la gestió de l'anterior govern socialista, o Diana Morán, que acaba de arribar, pero más de lo mismo, es decir, cada vez que Parla, parece que está parlando Orengo, que está parlando Bois o sea, le copian, le copia todos los mensajes le Gil, que era la primera teniente alcalde de Orengo, Bisam Mascarell que es el gos de presa del señor Orengo, ¿quién es la renovación del Partido Socialista a la ciudad de Gandía? Ningún es la renovación del Partido Socialista a la ciudad de Gandía. Lo que tendría que hacer el Partido Socialista en la ciudad de Gandía es disolver y tornar a comenzar, es decir, todo lo que niña, que se embache a casa y que venga gente de Chendefora y que es facha carre del Partido Socialista. Es un partido en extremo. extinció en la ciutat de Gandia. Són les queden les viejas glòries, les que volen seguir vivint del cuento i de la mandanga de la política. Ixe és el problema del Partit Socialista. No és com el Partit Popular, que té mil militants, mil i pico militants a la ciutat de Gandia. Així no és molt fàcil fer renovacions. Es pot renovar mil vegades el Partit Popular a la ciutat de Gandia, perquè mil i pico militants, si se'n van uns, arriben uns altres i sempre pot estar renovant-se de manera permanent. Però el Partit Socialista, que són tres i el de la guitarreta, i damunt tots estan pringats en els 28 anys de govern del Partit Socialista, és impossible la renovació. Per lo tant, descansa en paz el Partit Socialista a la ciutat de Gandia perquè estan completament morts i acabats. En aquest cas, senyor Carascosa, el Partit Socialista és es esclau del seu passat. Es de pasado, no és esclau del seu passat, no? Perquè, mire, el president de govern d'avui i el candidat o secretari general de del PSOE, la gran part de la seva vida política sembla ja més del passat que del present, no? Dit això, jo no soc partidari de les primàries, eh? Jo no soc una persona que crega que ni en el món de l'esquerra ni en el món de la dreta este formato eh, jo crec que obedeix eh, en Europa en Europa crec que no va consolidar-se. Aquesta experiència l'ha fet el Partit Socialista francès pagant 5 euros i convocant a la ciutadania, firmant un manifest, etc. etc. Jo n'hi ha coses que no les acaba de comprendre i Europa no és Estats Units i els partits socialdemòcrates, socialistes o de centro d'ETA no són el Partit Demòcrata i no són el Partit Republicà. I jo no crec, de veritat, vos ho dic, en aquest format. Seria més llarg d'explicar les meves convencions del per què dic que no. Eh? Jo en aquestes coses sóc prou ortodoxo i prou conservador, entre cometes, a l'hora de triar candidats, que perquè al final els, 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 els ciutadans que no són afiliats al final seran els que tenen un candidat eh, eh, per damunt de, dels afiliats del propi partit i n'hi ha coses que crec que tenen poc de recorregut. Dit això, el PSOE, el Partit Socialista eh, és un gran partit i forma part de l'estructura constitucional en Espanya eh, importantíssima com a, com a partit vertebrador i com a partit eh, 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 que pot vertebrar el territori no tan sols del País Valencià o de la Comunitat Valenciana sinó d'Espanya perquè a la jo crec que es fa falta i és que falta una nova renovació de molt de contingut. De contingut, a mi m'interessen més els continguts que les postes en escena, eh? És es continguts Hi no algun dels continguts de la conferència política que a mi m'agraden. A mi m'agraden perquè són propostes possibles i són propostes beneficioses eh, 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 per al conjunt de la societat i per a certs sectors de la societat que estan molt tocats. Ara bé, nous discursos, noves propostes van acompanyades de nous candidats nous discurs i noves propostes van acompanyar els de nou candidats. Per a la partida de l'Ista i per a altres partits de l'Ista. I, i, I per altres. És a altres. Això és, és indivisible. Noves formes de fer política, nova relació amb la societat, amb les organitzacions. És indudable que la política necessita, en mayúscules, de noves formes i de nova relació amb la societat. I que necessita soltar els -se sectarismes, eh? sectarismes de comportament partit. Eh? Necessita tindre una altra relació amb la societat i la política té que obrir els interessos generals de la, de, de, la ciutadania. I lluny dels partits, així el primer que hi ha que dir és una qüestió clara. I la llei electoral que tinguem no facilita ni el bon, ni la participació, ni la relació, ni la relació dels partits polítics amb la ciutadania. Perquè l'aplicació de la llei de Hohn és una estafa. És una vera estafa. Sí, perquè Però no el que voten no els ciutadans. no interessa als grans partits en que desapareguen. Això en diríem Jo, a veure, que els partits repensen la seva situació, eh? que se situen en la veritat davant dels problemes que n'hi ha i que puguen reformular un discurs. En Gandia, a mi em val para tot, era dir, hi ja ha hagut un passat i un recorregut determinat. Noves propostes, nous discursos, nova forma de fer política en l'institució i fora de l'institució, nous candidats nous candidats. En aquest cas, senyor Moratal, vostè com a representant dels joves del Partit Popular suposa que tindrà un greu problema quan s'acostarà a una persona i li dirà eh, afilia't al partit i dirà política jo, tururú. Doncs pues sí, la veritat és que la gent està ara mateixa i això n'hi ha que reconèixer i ho han tractat moltes vegades, que la gent està un poquet desil·lusionada perquè o siguen uns o uns altres no estan sabent donar tota la resposta que deurien com a polítics sí que n'hi ha coses bones, han parlat tantes del llibre, reacció ràpida, han sabut tots com a societat respondre a un problema, però n'hi ha moltes qüestions que encara queden per abordar. Jo, parlant en el tema de, de socialistes, jo crec que així n'hi ha dues qüestions. A la conferència política del Partit Socialista queda prou clar que no poden haver primàries als municipis, però en canvi, immediatament, la conclusió que trau el PSOE de Gandia és que sí que n'hi haurà primàries. Jo el que crec és que Orengo i Boix tenen el control, comporten molt de temps del partit, eh, que com a molt si n'hi ha alguna serà una patxanga, algo cosa consensuat o algo cosa amanyat entre els dos cosins, entre Orengo i Boix, i al final jo crec que serà candidat qui decidiu aquestes persones, perquè si n'hi haguera una voluntat de deixar pas a noves persones, el primer que haguera fet Orengo és renunciar, i haguera donat pas només per les eleccions, haguera sigut responsable, aixeca la seva gestió, els mals resultats del Partit Socialista i encapçala el nou projecte d'oposició una persona nova, en il·lusió, més jove o amb més ganes. No la mateixa persona que ha portat a Gandia la situació en la que està és la que defensa una alternativa. No pot haver alternativa si és ella la que ha creat el problema. Jo el que en contradicció un poquet o o, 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 ficant la, la part negativa de lo que dia Carrascosa, jo em pregunte quan, diem, quan diem tots, lo del PSOE ja ha vuelto. Dic, on, primer, on han estat estos anys que han sigut eh, quan el Partit Popular ha tingut que fer les curar, netejar casa, i ara quan fiquem... Ara quan, ara quan fiquem la taula i les coses ja es comencen a estar tal, diuen que han tornat, i segon, això de que és un partit que ven idees noves, que s'ha modernitzat, jo el discurs que ha sentit, les propostes, Crec que són des de Felipe González. No perquè González va ser prou moder, Bolle, si va ser la prou modern per època, a l'època, va trencar prou en la línia del socialisme dur, eh, del socialisme de tota la vida, va trencar prou va modernitzar el partit i ara el que ves robbalcava és que ser una persona que porta 30 o 40 anys en política i ser una persona que no té un discurs fresc ara agarra i no és que es reivindiquen un discurs socialdemòcrata, europeu de socialistes que ara n'hi ha a tot el continent, sinó que estan proposant totes les qüestions que ja van superar fa 20 o 30 anys A la qual cosa jo crec que el PSOE eh, ha intentat donar una imatge d'unitat en esta conferència, però és de cara a la ciutadania no té que arribar en aquestes propostes. Tu no has anat a la mili. <coughs> per això no has pogut tindre... <laughs> no has, no has pogut tindre el pas, <ríe> can, <ríe> el pas <ríe> canviat. <ríe> I ser <laughs> se, se, se para. la paraula. Porten el pas canviat, de veres. Sim, tan simple. Bé, en aquest cas, volies afegir alguna cosa, Eloi? No, jo crec que està tot dit. És cert que, que jo crec que sí que n'hi ha gent poqueta o molta, però n'hi ha gent en PSOE encara que sí que podria fer una renovació. Claro, claro hi ha un problema estructural que... No, es deixen, es deixen aflorar? No, això és una, una, una qüestió importantíssima. És una manota parada. Però quan parlàvem de noves... Jo des de, de la conferència no he escoltat noves, noves propostes, perquè un dels grans problemes d'Espanya és la desindustrialització. En els últims 15 anys, on Huita ha governat Zapatero, hem perdut 10 punts del PIB en indústria i no han dit res d'això. han parlado... Pero, parla... no lo pero ya. una no, conferencia no, no, es, no es un programa. Y la sí. conferencia no, tiene no un objetivo determinado. Has de hablar es de economía. Qué? Y en, <laughs> en política, lo más importante hoy en día es la economía. Y a mí... En... En Valdepoque en diga sí. en primaria. Es, que sí. es que siempre en economía, pero en estos momentos sí. me en cara, precisamente es sí. la ideología de toches partidista. Ban banca selle. pública, educación to... pública, claro. son cuestiones que el SOE. No. A mí a Alberto no le agrada el misal pero ella es de eso, eso, eso Pero sopa. yo como socialdemócrata, que yo no soy comunista ni, yo soy como socialdemócrata. No eh. voy a faltar. Hablar de, de banca pública, mío, hablar de, de educación de pública. Ese se están hablando No, y no concertada, home, no tornar mes dineras. bancs. el Partit Socialista ha sigut el partit en Espanya que més diners ha donat als bancs. És a dir, és que amb això ja dius, Bé, clar, que, quina, això, renovació va fer Rubalcaba? Saps quants han perdonat, no? O també la 34, Caixa. 34,1,2. No? Els préstecs. 34,1,2 milions d'euros. A mi a un banc mai m'ha perdonat bueno, un que La gent no s'ha donat compte eh. quants diners són. I jo crec que la gent s'hauria de preguntar per què els bancs perdonen préstecs al Partit Socialista. Per què? 18.000 milions de pessetes. En aquest fan, donat el paisatge que n'hi ha, per desgràcia, eh? de Bárcenas tancats. De... Sí, però el problema és que no és per crítica. El que ha dit és simplement d'aportació, com ha dit Eloi, que no l'han aportat. D'expresidents de la seva i tancats, d'alcaldesses en procediments, de, de, procediment, de grups parlant... Bueno, és que el paisatge és dantesco. Claro, és dantesco. Però això s'ha de parlar d'economia. En este cas, vostè, ah, kelpoh... no sé si va sentir o va a seguir un poc esta conferència, no? Perquè de L cree que nos va a parlar ahí en el Congrés este. Bueno, efectivament, o sea, va seguir com tot el món pues, un poquet la conferència política del Partit Socialista. El que passa és es que a mi aquestes coses, ja sincerament, m'avorrixen i m'avorrixen prou perquè jo pense que és més de lo mismo, més de lo mismo i més de lo mismo i la gent està cansats de tant de discurs ha acabat. El que té que fer el Partit Socialista i el senyor Rubalcaba... Primer, el senyor Rubalcaba va anar sen a casa, que és un, una mòmia política que no aporta absolutament res a la ciutadania a l'estat espanyol. I el segon és es que vinga un candidat nou, que vinguin persones noves, o sigui, sea, que vinga gent que no la conega ningú i per lo menos que me, puguen oferir un programa distint a la ciutadania o que ens puguen enganyar, com va fer el senyor Zapatero quan no el coneixia ningú i ens va enganyar pensant que era un bon tio i després si en cuidar ens va, va, deixar més nets que un cepillo. O sea, per lo tant, el que ha de fer el Partit Socialista és totes les hueles estes i tots els huelos que estan governant actualment el Partit Socialista com el huelo este de Rubalcaba és anar-se'n a casa i que vinga gent nova. Això és el primer que n'ha que fer. Tots els que estan a casa i tornaràs a començar. En aquest cas, senyor Malanda, vostè posa punt i final. El eh, que sí que van cantar al final va ser la Internacional. Eh? Un moment. Sí, sí. El problema és que no se'n van a casa, se'n van a les grans multinacionals. Damunt se'n van a les grans multinacionals. Era Salgado, Felipe González... M'ha fotut, m'ha fotut, es que... no vi... Van a sitios... No, no. No, no se'n van a casa, se'n van a les multinacionals que sí. han afavorit des del govern. És bueno, es que això era... El qui no va al Senat no? se'n va a les multinacionals. No? Claro. Multinacionals, que l'oi? Claro. Tinc igual com sempre el dic, la dreta que l'esquerra, s'han sí. enxufat tots. Tots. Tots els que han fet favors a les multinacionals sí. després s'han anat allí. Sí. Per això, quan tu has dit eh, des diners, la banca aquí està donant diners a ningú i, sin embargo, nosaltres, entre tots, es han donat els diners perquè salven. Com és que no hi ha res, reciprocitat? Jo vull que m'entengui sempre perquè jo no vaig parlant de dreta o esquerra mai. Vull persones sempre. I això és un Crimen total i absolut el que està passant en la política espanyola. estafa, no estafa. Bé, en de... Crimen, de ver, En termes de tema, si el parles, es que senyor Malonda. I, i m'agradaria que començés la vostè, senyor Moratal, perquè desgraciadament les xifres no són les que volíem, en el que fa referència al pla d'empleo, però pareix que sí que es comença a veure ja alguna Home, jo crec que ara estem també en uns mesos que són complicats, eh, estem veient sobretot les poblacions que estan a vora mar, que són les que han treballat molt bé en l'estiu, ara doncs, eh, venen els resultats de la genissa que ha acabat les tasques o les feines que estaven fent en l'estiu. De totes maneres, n'hi ha que dir, i, i això l'altre dia ho va subratllar molt bé el portaveu del govern, i voldria recordar-ho perquè crec que és l'essència de l'esforç que s'està fent i fins on es pot arribar, Ara mateix n'hi ha 321 persones que tenen una oportunitat i estan a l'Ajuntament de Gandhi a través dels plans d'empleo social i de les ajudes que s'estan donant gràcies a la iniciativa del govern. Perquè és que la situació podria ser molt més greu. Ja sé que això no serveix per a consolar-nos perquè l'objectiu no és eh, arribar a 300, sinó arribar als 9.000 que n'hi ha dia que són, es diu pronte, i n'hi ha moltíssima gent que ho està passant malament. Però sí que és veritat que també estem es començant a notar que n'hi ha signes de milloria. També els indicadors estan dient es que se podria... No, no, jo vull, de veritat, vull, vull intentar fer un debat seriós en això i no vull tampoc enganyar a la gent ni res, però sí que és veritat i estarem tots d'acord en que es comença a menjar-se alguna cosa i que estem es començant a notar alguna cosa. Però saps que el problema que n'hi ha, i això també ho reconec jo, és que està menjant-se alguna cosa però no va al ritme que desitjaríem. Espanya està començant a treure el cap i és missilla de la recessió. Han tingut una dècima de pujar en el producte interior bruto. Eh, les patronats i els sindicats estan començant a dir que inclús la creació d'empleo podria començar tímidament a principis de 2014. Però quin és el problema? Que Espanya, en l'emergència social que té, necessita de plans d'empleo com el que està portant el govern de Gandia perquè no podem esperar-nos a una reacció tímida de l'economia, sinó que n'hi ha que injectar i ajudar a totes aquestes famílies mentre definitivament arriba el despegue de, de, la ciutat, de la comunitat i del país, que és el problema. Des de la, la perspectiva fa. de comissions obreres? Bueno, jo ja hem fet un... Ràpidament, perquè sí que vos proposo una cosa, que, que si la casa vol, fem un dia un monogràfic, un espai, per a parlar verdaderament d'ocupació i què és el que està passant en el món de l'ocupació, perquè en dos pinzellades és, és difícil explicar això, no és tant eh, alguna panoràmica. El creixement per, a, per al 2014, proporat en el, en, el quadre macroeconòmic que diu el govern, és del 0,9. No arribem al 1%. I el creixement de la comunitat valenciana és de dos dècimes. En això, desgraciadament, en un costipat, adiós muy bones. Adiós muy bones. Este país, mentre no tinga un creixement general econòmic, i no només en un sector, del almenys permanentment en una dècada del 2 o 2,5, nosaltres no creem una nova ocupació. Vale? Referim-me, eh, hi ha un problema també greu i estructural, mentre el ritme de la destrucció d'ocupació vagi ja molt més ràpida per molts factors que influeixen en aquest ritme de la destrucció d'ocupació, molt més ràpida que la capacitat de creació, i això es demostra en què hi ha un excés de temporalitat en quant el 94% dels contractes que es signen a Espanya són temporals front al 6, al 7 o al 8% d'adegaes que són indefinits o de reconversió de temporals en indefinits i que la gran ocupació que està creant s'ha demanat és parcial. I això és molt dur, és molt seriós de raonar i de parlar. Eh? I Per tant, tant, un gran recorregut i un munt de dades que les tenim fetes i que estan a disposició per a fer un anàlisi seriós i rigorós d'aquest tema. Seriós i rigorós. Respecte del plan d'empleo de Gandia, compromís de comissions obreres que l'ha mantés, el manté i el mantendrà. Ja he dit que és un bon pla d'empleo perquè n'hi ha pocs ajuntaments, donada la conjuntura econòmica i més d'aquest ajuntament, que ja ha tingut la, la decisió i la, i la voluntat política d'aportar dos milions i mig, que es diuen molt pront, eh, per a intentar influir, influir en tot el que es puga en la desocupació de la ciutat de Gandia, que té a veure molt amb moltíssimes coses i molts factors. No tan sols l'ocupació de Gandia se produeix en les empreses de Gandia. Primera és... qüestió. 1.013 treballadors, segona fase, segons balanç que hem fet, han pogut treballar. En pla social han treballat una jornada de 4 hores. Se n'han portat a cara 595 euros. Jo he dit jo he dit que això és solidaritat. Per aquests diners, a mitja jornada, han servit per omplir la nevera, para comprar el i per pagar la llum. Eh? Estem parlant de famílies d'exclusió social. I el 77% d'aixos 1.013 treballadors, el 77%, 700 i pico persones, han sigut de contratació directa sota o davant d'un informe de serveis socials. I 160 persones s'han contratat en un màxim de 3, en un mínim de 3 mesos, un màxim de 6 mesos, joves particularment, 160 persones del xac empleo i sense incentivació. Ojalà Ojalá fora molt més, ojalà. I es poden fer més coses, i tindrem que parlar de moltes més coses, però que l'inici, la voluntat política, i que aquests diners, dos milions i mig d'euros, estan en les butxaques de la persona que ho necessitava i que no es podia esperar que vinguera la Generalitat perquè està desaparecida en combate, ¿vale? I que, per lo menos, ha hagut d'aixa ha voluntat. En aquest cas, senyor Malonda, bueno, que aquestes paraules vinguin d'un sindicalista crec que són molt positives, no? Bueno, és es que sempre hem coincidit que Carrascosa té una virtut. És un home seriós, és un home responsable i fa la crítica que toca i positivament també parla el que correspon. I jo estic oint-lo i voldria passar pàgina per a mi i donar veu a Pomària i, a, i a, el del Partit Popular, el, el, Alberto de Chóvens, per una raó, perquè és on jo el sentiment, on més m'ha tocat la fibra, això és una situació gravíssima que tenim i que ens costarà moltíssim. Una cosa només ha tirat a faltar, no perquè no ho sàpia, sinó perquè potser m'ha vingut a bé. És de veres que tenim un percentatge altíssim de desempleo no pròpid. I m'expliqui què dic no pròpid. Va vindre en el seu dia, no estava estructurat tot això, no es va admitir com Déu mana, con contratos, con... Eh, o sea en serietat, com antes nosaltres no anàvem a altres països i anàvem reglats. Això ha portat un desastre que les famílies damunt ha hagut ha una crida posterior, s'ha augmentat la... i això estaven en 4 i en 5 i en 6 anys i en estos 10 o 11 estan ja en el mercat de treball sense treballar. No és excusa a lo que ha dit Carrascosa que ho respete tot, sinó vull dir només un poquiu de i, i així li ve el soïm nosaltres, que som culpables, però a la vegada hem consentit coses que ara estem lamentant totalment. Es queden dos minuts, és es que s'ha mentut un per a vostè, senyor Pomar, i un per a, a veure, Alberto. Tot, eh, jo crec que el, el PSOE en aquest moment no té, no té clar la seva ideologia, no té clar el seu missatge, però el PP sí que el té clar. Total, totalment contrària a, a mi, però jo crec que el, el, PP encara continua pel missatge de la construcció, el turisme i el comerç són la solució de, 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 de la, de la crisi. I jo crec que en Gandia és un dels clars exemples que oblida el sector industrial. Els països són desenvolupats, són terciaris, la terciarització dels països són desenvolupats. Està passant a Espanya, estem perdent molta indústria. Després, sectors fonamentals en la indústria espanyola, com les energies renovables, Rajoy se les va carregar. Era un referent a nivell mundial, en esports, tot el món deia «Rafa Nadal, la selecció espanyola i les energies renovables» en el Gerno Oles l'hem perdut totalment. Jo crec que és un sector que s'ha de recuperar. Com de queda Rafa Nadal i vols fer la selecció espanyola. Eh? Després, les retallades en innovació, desenvolupament i investigació són, però, salvatges. Jo crec que per a desenvolupar indústria han de tindre innovació, desenvolupament i investigació, i no hi ha. I per acabar ràpid i deixar que parli Alberto, jo crec que s'ha de facilitar moltíssim crear empreses. Els emprenedors han de tindre molt més fàcil, no pot ser que jo vull muntar una empresa però, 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 i tarda molt no, però, moltíssim. Quan l'emprenedor depèn del banc ja s'ha acabat el cafetí. Sí, però per això jo parlo de banca pública. Jo parlo de banca pública. Aleshores, jo crec que això són per parlar ràpid. Senyor Moratal, 30 segons per a posar el punt final. Dos coses. També influirà molt al principi d'any. Si Rajoy aconseguís els 1.800 milions d'euros per al Pla d'Ocupació Juvenil europeus, i això són molts diners i que pot, i Espanya és el país amb més percentatge d'atur juvenil, eh? el 50% de la població juvenil no troba feina, vol i no troba feina. Són molts milions i si ho aconseguim, si ho aconseguim per a principis sí. d'any que es desbloqueixi i que arriben ja a Espanya, serà una bona mesura i després també per a ser eh, rigorosos també han donat les gràcies, crec tot, i s'ha donat al govern les gràcies per el, per el pla d'ocupació, però jo també vull així públicament siguen del Partit Popular donant les gràcies, en aquest cas, als partits com el PSOE, Compromís, la UGT, Comissions Obreres, perquè estàs ahí sí, i que la gent ha de saber-ho, igual que ens barallem en altres coses, ahí s'estan arribant acords en el Consell Econòmic i Social, que és d'on ha eixit sí, sí, el pla d'ocupació, sí. i la gent ha de saber-ho, que també n'hi ha polítics a l'altura i esteu arribant a consensos i, per exemple, Carles Cosa, com a sindicalista, estava explicant-ho molt bé, donar-vos les gràcies perquè molta gent, gràcies a aquest consens polític i social, s'estan arribant a ajudar moltes famílies. Pues no tenim temps per a més. Volíem que haguera passat el punt final el senyor Pina, però ja saben que sí, el temps és inescrutable. I simplement agrair la presència dels nostres contertulis i, com sempre diguem, vostès tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies. Bona nit. Imagina vivir este nuevo año en la mejor zona residencial de Gandía. La Avenida del Mar. Imagina la casa que quieres a un precio inmejorable. Mar 3. Exclusivas viviendas unifamiliares de 340 metros cuadrados privados. Gran buhardilla con múltiples posibilidades. Espectaculares zonas verdes con una gran piscina. Ascensor, domótica, energía solar. Tres amplias terrazas, dos plazas de garaje y segundo salón en semisótano. Todo con la garantía y calidad del grupo Coprusa. Vivir en Mar 3 es sin duda la elección más inteligente.